La reubicació és viable. Alemanya, França, Irlanda, Luxemburg, Portugal, Suècia i Regne Unit ja han posat en marxa programes de reubicació voluntària. Els mecanismes ja existeixen i tenim les condicions socials, jurídiques i econòmiques per fer-ho. Només és una qüestió de voluntat política. Instem al govern espanyol i a la Unió Europea que compleixi amb els seus compromisos en matèria de drets humans i posi en marxa mecanismes de reubicació per permetre l'arribada en condicions de seguretat de persones refugiades en situació de bloqueig als camps grecs. Per això, ara més que mai, és necessària l'aplicació immediata de vies legals i segures.